Moltes gràcies als gegants de les escoles d'Alfred Mata, que un any més han tornat a baixar aquí a la Colònia Pons per col·laborar en aquesta festa del Roser. Des de l'Associació de Veïns els hi agraïm aquesta col·laboració que any rere any estan fent amb el nostre barri. Moltes gràcies. Ja poden preparar-se els gegants del nostre poble, els gegants de...